Esto me mola un pelo, Mira l'ombra. Jo mira així. Yo sí no estoy cogiendo, seguro. Yo me cojo doble, yo me cojo doble. I aquí, bueno, ara perquè tenim el contrasol, allò és el poble de Camarata. Qué bo. Qué bueno. Experiencia 2x1. Perquè mira que passa a prop d'aquella. Sí, sí, sí. Listen
part més divertida. Clar, es podeu posar de peu, però no...